Viver a Belllloc és un dels principals productors d'eure a nivell de l'Estat i de fet és el més important productor d'eure de Catalunya. Tenim capacitat per arribar a produir més de 400.000 euros l'any, tot i que darrerament amb la crisi hem hagut de baixar la producció i ara devem estar sobre les 250.000 euros l'any. Tenim moltes varietats d'eure, en tenim com més de 40, tot i que principalment se'n se produeixen 3 o 4, que són l'edera èlica, l'edera ibèrdica, la Hedera Marengo, l'Ocloar de Marengo, i la Hedera Sagittifolia. Actualment al Viver tenim treballant 8-9 perso persones amb, amb discapacitat intel·lectual o amb trastorn mental. L'Eure requereix per produir-la un, un elevat grau de manipulació. Això va molt bé amb el nostre tipus de personal, perquè, tot i que es requereix molta manipulació, no és una manipulació molt delicada, Vale? Aleshores, el nostre personal té capacitat per produir aquest tipus de, de producte. L'eura la venem principalment en format de safat alveolar, que es fa servir per entapissar talusos i per terres. I també produïm eura amb contenidor i canya, que es fa servir per, per cobrir taques vegetals, murs vegetals. Per dur a terme la producció d'eura, primer el que es fa és buscar la planta mare, que la planta mare pot ser nostra, feta aquí al viver amb contenidors grans o amb tanca, com anem a buscar tanques de jardins que ja coneixem i que en fem el manteniment i tallem les tires d'eure. A partir de les tires d'eure fan els esqueixos amb, amb tisora, es tallen amb tisora, ha d'haver-hi un tros de tronc i com a mínim una fulleta, i aleshores es claven amb les safates alveolars. A hores d'ara estem fent servir safates alveolars de 40 unitats i a cada alveol s'hi posen 5 esqueixos. D'aquí la safata passa a l'hivernacle 1, que és un hivernacle que està preparat per tenir calefacció. Un cop l'eure està arrelada en els hivernacles, es passa als ombracles on ja creix. La majoria es ven amb directament al safat alveolar, tot i que n'hi ha que es trasplanta en contenidor, que és la que després es s'entutora, s'hi posa una canya, i és la que es ven per formar murs vegetals, tanques vegetals. El procés d'arrelament dura aproximadament entre un i dos mesos, molt en funció de l'època de l'any. Evidentment, a primavera i estiu, doncs amb un maset ja tenim l'eure arrelada. A l'hivern, on no tenien en aquests moments en marxa la calefacció, el procés es pot allargar fins a tres mesos. A partir d'aquest moment és quan ja l'eure passa a l'ombracle. La venda sobretot a Catalunya, tot i que també exportem al nord, al País Basc, Cantàbria, Astúries... I també hem exportat a Madrid, perquè la nostra eura l'està produït al Montseny, enfront d'altres eures que es produeixen a l'Estat, com per exemple a València, el que té és que és una eura molt forta i que aguanta climes freds, mentre que l'eura de València, si la portes al nord o a Madrid o a climes més forts, és més tobeta i no té tanta resistència com la nostra.